Acabem d'eixir de la presentació del llibre Escrits valencians de Rafael Ferrer i Vigné. Ferrer i Vigné, com segurament sabeu, perquè us ho ha explicat Jaime, va viatjar més del que era habitual a l'època i redactava cròniques dels viatges que feia, i són cròniques molt interessants, molt interessants. Seria bo recollir les seues cròniques de viatges periodístics. Com has parlat del carrer, no? De la importància del carrer, jo volia recordar-vos, ja lo vas comentar, però que el carrer Ferrer i Vigné es va crear, o el nom es va crear després durant el franquisme, vull dir, quan va haver una època que es va posar de moda tornar a prestigiar la gent que havia fet coses importants en el valencianisme cultural. I d'una banda, los ratpenats, en aquell moment treballava per aquesta causa d'una manera com molt més acertada, no? I també la mateixa consellera municipal pues es va posar una làpida en el carrer Quart 21, on havia mort Ferrer i Vigné, i després es va tramitar, i és una informació que jo vaig trobar en l'Arxiu Històric Municipal, es va tramitar el canvi de 4 noms de carrer que tenien el mateix nom, carrer Major. En el municipi de València n'hi havia en Benifarig, en Orriols, en Borbotó i en Campanar 4 carrers que eren carrer Major. Per tant, quan arribava una carta carrer Major València no sabien on portar-la, no? I entonces van decidir fer el canvi dels noms, no? I entonces a Benifarig pensaven que havia que posar-li Ferrer i Vigné perquè n'hi havia una tradició d'una indústria d'alcohol, crec, que s'havia ficat així Vigné, Soler Ferrer, que ella és una de les responsables de que tinguem tu i jo i altres persones, i actualment també la Universitat Històrica de València, perquè està allí depositat tot el material de l'arxiu. Pues ella, les seues germanes, els seus pares, en fi, un poc la seva família va tindre consciència de que això era prou important i va ser a través d'ella que va tindre accés a aquest arxiu que es conservava en altura, un dels llocs on passava les vacances la família de Ferrer i Vigné. Per què s'associa València a poesia, València a teatre i no a coses com més elaborades, no? La recuperació del valencià escrit és un procés delicat. Jo ho he simplificat molt, però és un procés delicat. Entre altres coses, n'hi havia gent que estava en contra, però valencianoparlants. De fet, avui en dia, cada vegada menys, però avui en dia trobem encara gent que per una sèrie de prejudicis i per una sèrie de qüestions sovint ideològiques o polítiques està en contra de que s'escrigui el valencià. Avui en dia encara n'hi ha gent així. En el segle XIX n'hi havia molta gent. I un dels problemes que tenia la recuperació, que presentava la recuperació escrita, la recuperació culta del valencià, era un problema polític. I és que es pensava, n'hi havia gent que sospitava, no? Dient que per quin motiu volen recuperar el valencià culte, per quin motiu volen que s'escriga el valencià. El valencià el parlem tots i és una llengua en la qual ens entenem, però alhora, per exemple, a l'hora de fer coses sèries, com ara, per exemple, uns tràmits en l'Ajuntament, això s'ha de fer en castellà, no? O a l'hora de parlar-li a Déu se li ha de parlar en castellà. Tot això és una sèrie de prejudicis lingüístics. Per cert, Rafael Ferrer i Vigné no va escriure teatre, tan sols va escriure una comèdia, una comèdia sentimental, que es deia Red de Novios, i la va estrenar, però no estava segur de que això era bo i que anava a agradar, per tant va posar inicials RFB i bé, els crítics van fer crítica de la representació que els va agradar, però diuen per què s'amaga darrere de les inicials una persona que sabem qui és, no? Perquè a més les inicials, imagine... És el teatre pensat per a criticar, per a fer crítica social, no? Com les falles també, per a fer crítica social, per a socialitzar, per a reunir a la gent,
per a entretindre, però també entretindre moltes vegades, com tu saps, no? I en algunes obres de Millàs, com ara aquella del còlera, o moltes obres d'Escalante, hi ha una crítica política darrere, no? És una crítica que de vegades està amagada, de vegades està matisada, però no tot era fer riure, vull dir, per sota també veies com hi havia una crítica als polítics, no? Que moltes vegades no gestionaven bé els problemes sanitaris, com pot ser el còlera, o que s'enriquien il·lícitament. La corrupció, que ara és un càncer de la política actual, la corrupció ha existit sempre. En aquest apartat de proces n'hi ha un text dedicat a Ausiàs March, precisament a Ausiàs March. És el moment en què recuperen el testament d'Ausiàs March i ell escriu un article explicant tot això i donant dades d'Ausiàs March. Tot això forma part d'aquest procés de recuperació del gran poeta medieval, no? En el qual, d'alguna manera, tots aquests poetes s'emmirallaven, no? Tots s'emmirallaven. Llorente també ho fa, i ho fan molts en Ausiàs March. I després també el discurs que va llegir quan fou president de l'Horrat Penat durant el curs 1881-1882. Sí, posarem així en el mateix nivell a 5 o 6 noms de la Renaixença, que Renaixença vol dir renaixement en realitat, tornar a néixer. I no solament va haver renaixença per la llengua local i per la tradició i d'on venien a València, sinó també en el País Basc va haver una renaixença. En Galícia, Rosalia de Castro, que vos sonarà. Pues en la mateixa època, no? Sí, en els finals del segle XIX. En el final del segle XIX. Però si fiquem en la mateixa línia, Teodor Llorente, per exemple, poeta Querol, Félix Pizcueta, Escalante, Rafael Ferrer i Viñé, que són com els més populars, no sé si me dice... Jacint Lavaila podríem incloure, pot ser algun més, però això, una mitja dotzena. Tu com creus que des d'ara, des de 2024, s'identifica més a Ferrer i Viñé? Quina aportació com més sòlida va donar? Perquè Teodor Llorente, bueno, va fer moltes coses i va ser el patriarca de tots ells, però Ferrer i Viñé ha sigut fins fa poc un desconegut. Però quina aportació més... Jo crec que ell... I quina visió va tindre del nostre poble, no? Jo crec que ell és significatiu com a poeta, però sobretot la seva significació major, i això tu ja has dit coses en aquest sentit en la biografia, i espero que en el futur podem continuar dient més, i el que més el singularitza, crec jo, és la faceta d'erudit, no? d'estudiós. Com tu saps, tingué un pla molt ambiciós d'estudi de la literatura valenciana, des de l'època medieval fins al seu present. Jo crec que tot formava part d'aquest desig, com ara el poema Ausiàs March, que ell també va participar d'una activitat molt important a l'època, també concebuda de manera diferent a com la concebim actualment, que era l'excursionisme. A finals del segle XIX es promou molt d'excursionisme. Clar, el concepte d'excursionisme, això és molt divertit quan ho explique als meus estudiants en classe, perquè si jo parlo ara d'excursions i d'excursionisme, imagina que tots vosaltres, els meus estudiants tots, automàticament penses en algú amb botes de muntanya, roba d'esport, una motxilla i a fer quilòmetres. I el mòbil en el Google Maps, no? Clar, això és el concepte d'excursionisme que tenim actualment. Actualment l'excursionisme el concebem pràcticament com un esport, no? Una activitat esportiva per a fer cames, també per a gaudir del paisatge. A l'època no era exactament així. A l'època l'excursionisme era bàsicament una activitat intel·lectual. Això d'entrada pot xocar, però ho explico de seguida. Per què era una activitat intel·lectual? Perquè aquesta gent que practicava molt d'excursionisme el que feia és que anava pels pobles, per les ciutats, etc., buscant sobretot un excursionisme arqueològic. Buscaven restes del passat. A ells els interessava buscar ruïnes de castells, esglésies, arquitectura, pintures, correcte. Era una activitat intel·lectual, no? I això la vam practicar molt, i això és molt destacat també. Llorente funda el Centre Excursionista de l'Horrat Penat,
Ferrer i Vinyer participava, algunes vegades ells redactaven, feien cròniques de totes les excursions. Jo quan vaig fer la tesi doctoral vaig recuperar moltes cròniques públiques. Hi havia tants clots, n'hi havia tants clots i la tartana pegava tants sacsons i jo vaig preferir, me'n vaig baixar i vaig preferir anar a peu, i la tartana anava i jo caminant al costat de la tartana perquè era molt més còmode i potser va fer 40 o 50 quilòmetres a peu. Sí, queda obra inèdita, obra periodística. Material informatiu. Ara seria interessant un tercer volum. Bueno, dir-vos només que m'agrada molt escoltar-vos. Pues continuarem. Així, servint als nostres peus la perfumada flora, de flors de primavera que el sol d'estiu seca. Així, ben com goteja entre Eura i Espadanya. Així, amb tan sols s'escolta el vent de la muntanya. Jo et parlaré d'amor. És l'estació boirosa que a la tristor convida. I en estos jocs se'n guarda rencor d'un altre temps, quan verda primavera creuaven de la vida. I avui la tardor s'acosta de l'any vida en temps. Les fulles que ara cauen són fulles passatgeres, que resistir no poden el contratemps d'un any. Però voler que fort traspassen les il·lusions primeres no és passatgera Fanny. Per això, per a teixir-te de nostre amor, imatge, garlanda de promesa, corona virginal, fulles i flors no pensen que es negarà el boscatge.